Per què fem aquest aplec? Per què la gent de Sant Boi fem aquest aplec? Doncs molts ja ho sabeu, però està bé recordar els orígens, per allò de que qui perd els orígens perd la seva identitat. El 20 de juny del 2010, molts pobles del Baix Llobregat i d'altres llocs de Catalunya, i aquí a Sant Boi també, vam fer la consulta per la independència i aleshores vam decidir celebrar cada any aquell fet i per això vam començar a fer aquest aplec. Com hem dit, un aplec amb voluntat d'extingir-se, amb voluntat de no continuar. De fet, tots ho sabeu, des d'allà fa més d'un any, i molt important, l'11 de setembre de l'any passat, estem vivint moments històrics per tots nosaltres i pel país, i estem en un procés que està en marxa, que no té marxa enrere, que no té retrocés, cap a la plena sobirania de Catalunya. Aquest procés ha entrat en una fase que crec que tots podem estar d'acord en definir com a intensa, i gairebé pronunciant-ho, com deia aquell, amb dues síl·labes, no? Intensa, no? O sigui, una fase realment important. Hem superat els estadis preliminars, durant els quals hem enxamplat la base de població que està a favor de la independència, fins que hem esdevingut majoria, les enquestes així ens ho diuen. Més de la meitat de la gent que viu a Catalunya estem a favor de la independència, i això és important. No en tenim prou, hem de ser més encara, però de tota manera es demostra que s'ha fet una feina molt efectiva. Una feina molt efectiva que ve de molt lluny, però que va tenir un pas molt important amb les consultes i que s'ha consolidat amb la creació de l'Assemblea Nacional Catalana. Ara ens